Antoni Abad és el nou president de Mutua de Terrassa. Substitueix Jordi Parera, que ha estat al capdavant de l'entitat els darrers 6 anys. El relleu s'ha decidit aquest dimarts en una reunió de la Junta Directiva de l'entitat. Abad està vinculat a Mutua de Terrassa des de fa 15 anys, primer com a vocal i després com a vicepresident tercer, segon i primer. Durant la presidència de Jordi Parera, Mutua de Terrassa ha creat la Fundació Assistencial, s'han traslladat les consultes externes al nou edifici Estació, s'ha posat en marxa la primera unitat d'hospitalització TEA de tot l'Estat i ha començat a desplegar el Compromís Verd. Fa només unes setmanes s'han inaugurat les noves dependències del Servei d'Urgències. Antoni Abad va presidir la patronal SACOT durant 17 anys, des del 2005 fins fa només 3 setmanes. Abad segueix presidint la xarxa Business Angels de Catalunya i el Centre de Reempresa de Catalunya.